Grup Optimotor, concessionaris AutoJapan, Callesa, Iler d'Auto i Llemosa, on trobaràs el cotxe que busques, et porta en els tips del motor. El C40 Recharge és el crossover 100% elèctric de Volvo, un vehicle elèctric pur de Volvo amb una autonomia de fins a 444 quilòmetres. El C40 Recharge és el primer Volvo amb un interior 100% lliure de cuir, ni al volant, ni a la palanca de canvis, ni a la tapisseria. Creiem que això suposa una nova interpretació del luxe més respectuosa amb el medi ambient i una nova forma de fer servir els materials en el disseny automobilístic. El C40 Recharge és l'expressió del nostre desig per canviar les percepcions i esperem que es converteixi en un catalitzador de decisions més sostenibles a la mobilitat personal. Volvo aposta per la sostenibilitat i la cura del medi ambient amb cada innovació en el món del motor. Vine a provar el C40 Recharge a Volvo Llemosa. Entra a grupoptimotor.com.